Soc l'Alberto Bañares i estic aquí per l'exposició Línies Paral·leles. Jo en realitat soc director de fotografia en el món audiovisual, però també faig projectes fotogràfics. Diguem que parteix d'una època personal en la que jo em sentia en un purgatori que no anava a cap lloc, que volia avançar en una direcció més optimista de la meva vida, però estava tancat a casa, metafòricament parlant, però i no sentia que no evolucionava. Interiorment no sentia res. I aleshores d'aquí va néixer una miqueta la idea de sobte utilitzar la càmera per explorar allò, per explorar algo que semblava que no passés res i utilitzar la càmera per fer-ho sortir a fora en imatges. Neix una miqueta el fet de que les línies paral·leles no es toquen mai i per tant no es comuniquen, no? I no hi ha una evolució en un sentit, sinó que podries estar eternament en la mateixa línia esperant tocar la següent, no? Una miqueta aquesta sensació de purgatori.